L'alcaldessa de Barcelona, amb el referent per excel·lència de l'esquerra nord-americana, amb el veterà senador demòcrata Bernie Sanders. El seu institut de pensament l'ha convidat juntament amb 200 líders i activistes com l'actriu Susan Sarandon al seu estat natal, a la remota Vermont, a tocar del Canadà. Hi ha sobretot personalitats nord-americanes, però han triat Colau i l'exministre grec Yanis Varoufakis com a representants d'una nova esquerra europea germana. I tots s'han trobat per unir esforços davant el que consideren l'amenaça més greu per a les democràcies, el populisme creixent. Un rival que, si és tan fort, diuen, és per culpa de l'establishment i els partits tradicionals que han contribuït a donar ales a figures com Trump, Bolsonaro o Salvini. So you take that anger and frustration and hurt that people are feeling and you turn them against people who are in worse shape than you are. All right. And our job is to bring our people together to say no. It is not some Mexican picking strawberries for $8 an hour who's our enemy. It is Wall Street. It is the fossil fuel industry. It is the drug companies. It's the insurance companies. Let's stand together and take those people. Al seu torn, Ada Colau ha arrencat aplaudiments, presentant-se com una dona d'origen treballador i lluitadora contra l'establishment, que ja com a alcaldessa diu ha aconseguit canviar l'agenda de la ciutat, com, per exemple, en programes progressistes com obligar els promotors a destinar el 30% dels habitatges a vivenda assequible. I davant d'aquest augment de l'extrema dreta ens hem d'organitzar, hem de teixir i enfortir aliances, sobretot basant-nos en alternatives concretes. I aquí les ciutats tenim un paper molt important. Cal construir alternatives a les polítiques de desigualtat, de canvi climàtic, a les polítiques racistes, homòfobes de l'extrema dreta. D'aquesta trobada en surt una crida a la formació d'una internacional progressista, una xarxa global d'individus i organitzacions que treballin per aturar la discriminació, la desigualtat i plantin cara al poder creixent de l'extrema dreta. Cesc Corbertem, TV3, Vermont.